Con el punto 39. Tiene la palabra, la proposició del grup municipal PSI-PSOE relativa a voler una platja de Palma més neta i més segura. Té la paraula don José Ila, quan vostè quiera, don José. Moltes gràcies, senyor Batlle. Hem presentat aquesta proposta amb un títol que jo crec que ho diu tot. Volem una platja de Palma més neta i segura, vist que ja estem en plena temporada alta i el que ens traslladen els veïns i comerciants de la zona que és molt millorable el tema de la neteja i la seguretat. Per això l'hem presentat demanant coses concretes, i és que aquest estiu es tornen a contractar 35 policies turístics que no s'ha fet aquest any, que s'han contractat 8, i pensant que no són suficients i que per cobrir aquesta falta de personal, traslladar policies d'altres barris de Palma no és la solució. Millor si els tenim directament a Platja de Palma com reforç, com s'ha fet abans, com se feia abans, perquè a més tenen noves responsabilitats, com és el tema de l'ordenança cívica. A més de les feines que ja feien, se'ls ha donat aquesta nova amb menys mitjans que els anys anteriors, en la qual es complica molt que puguin donar un bon resultat. Els mateixos veïns ho han dit avui aquí, que és insuficient, que una ordenança cívica per si mateixa no soluciona res si no es posen els mitjans perquè es faci complir. I també el tema de la neteja, podem dir el mateix, que no hi ha suficients mitjans. Bé, avui en dia ja no els hi ha a cap barri de la ciutat. Es pot veure cada dia com està Palma de bruta, però en concret Platja de Palma, el nostre pulmó econòmic, hem de cuidar-lo el millor possible, i també a Platja de Palma el tema de la neteja és molt millorable. Un altre aspecte que crec que s'ha de millorar molt, i tenim, per això el Consorci tindria que ser una de les seves feines que no s'està aconseguint, és millorar la coordinació entre els dos ajuntaments, els ajuntaments de Llucmajor i Palma, per fer més eficaces les mesures que se prenguin i per també, amb els mateixos mitjans, poder aconseguir més coses. I aquesta coordinació, de moment, no l'hem vist en cap lloc. Creiem també que el diàleg amb veïns i empresaris de la zona per consensuar les solucions és imprescindible, que fins al moment, perquè diuen ells mateixos, tampoc s'ha fet com toca. No xerrem ja, no parlem del diàleg amb l'oposició per consensuar mesures per millorar la Platja de Palma, que no existeix aquest diàleg. Per tot això, demanem la contractació de més policies de reforç, demanem un retent permanent de neteja a Platja de Palma durant la franja horària nocturna i durant la temporada turística alta per millorar les condicions, demanem una actuació coordinada entre l'Ajuntament de Llucmajor i l'Ajuntament de Palma, i també que l'ordenança cívica, recordar, no solucionarà els problemes de Platja de Palma per si mateixa. Qualcun, bé, abans, perquè molts han dit, i pel que es ve quan vas allà, teníem envasos de vidre, ara els tenim de plàstic o llaunes. Bé, és un canvi, és una millora, però no soluciona els problemes de Platja de Palma. No s'ha vist res més. Quan vas a Platja de Palma de dia o de nit, veus el mateix que veies l'any passat. Ho hem vist nosaltres, personalment, ho diuen els veïns, ho diu la premsa, la situació és aquesta. Jo crec que per millorar la situació s'han de posar més mitjans, ho ha de fer l'Ajuntament, i també s'ha de posar més diàleg amb els veïns, comerciants i amb l'oposició, perquè ningú té tota la raó, tots podem aportar solucions i a nosaltres ens trobarà en aquest diàleg. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ila. Senyor Joan Pau Reus. Gràcies, senyor Gijón. Miri, senyor Ila, estic molt content de que hagin presentat aquesta proposició. Crec que hi ha un canvi de tendència important, perquè fins ara el grup de l'oposició vos heu dedicat a dir que
tota la policia, tota la neteja anava cap a platja de Palma i ara per primera vegada manifestau que voleu que platja de Palma sigui més neta i sigui més segura. Espero que això continuï sent així. Nosaltres, com a equip de govern, volem que tinguem una platja de Palma, un motor econòmic per a la nostra ciutat més neta i més segura i seguirem treballant d'aquesta manera. A nivell de policia, el punt número primer de la proposició, clar, ens demanen una vegada més, perquè no és la primera vegada que se debat en aquest plenari, i que el senyor Donaire i el senyor Navarro ho han defensat en diferents ocasions, ja se'ls ha explicat. Se'ls ha explicat que d'aquests 35 policies turístics n'hi ha 20 que ja formen part de la plantilla. Se'ls ha explicat i se'ls ha mostrat que només se podien contractar 8 d'aquests policies i que s'ha fet. Se'ls ha mostrat i demostrat que tenim els mateixos efectius que altres anys a Platja de Palma, que ojalà que fossin més. Estem d'acord. El que no puc estar d'acord és que diguin que l'ordenança de civisme està impedint que la policia estigui actuant. Ja l'hi hem demostrat, li hem mostrat les dades de l'efectivitat d'aquesta ordenança, però per una bona tasca dels agents. L'ordenança és una eina, no una càrrega que tenen. Han fet millores, i aquí ja els enllaç en temes de neteja, han fet millores substancials. Parlin amb els agents, en tots, comerciants, hotelers, restauradors, oferta complementari, discoteques, sales de festa, veïnats. Tots estan d'acord en que han fet una millora substancial. Tots estan d'acord que la platja ara és més segura perquè ja no hi ha els envasos de vidre. Tots estan d'acord que el vidre s'espanyava i que provocava accidents, que era un motiu d'inseguretat. Resulta que quan una botella estava espanyada era difícil de recollir. Diumenge passat, que vostès denuncien que els diumenges és un dia que està especialment brut, diumenge hora baixa. Ja s'han anat a Platja de Palma. Ja s'han vist que hi ha persones que durant tot el temps estan recollint la brutor que hi pugui haver a la playa per una conducta d'incivisme, una ordenança que vostès varen estar radicalment en contra. En referència en el punt que actuem de forma conjunta, Llum-Major Palma, tot el que estan fent, els caps de les empreses de neteja, els de policia local, estan en contacte permanent. Nosaltres, regidors de l'equip de govern, el senyor Gijón, el senyor Guerau, el senyor Navarro, jo, cada 15 dies ens reunim amb tots els agents socials, tots els que els hi he nombrat. No me diguin que no feien res a Platja de Palma. Pràcticament totes les proposicions que presenten com a grup municipal cada mes a la Junta de Districte, salvo causes justificades, causes tècniques, els hi aprovam. Escoltam a tots i cada un dels sectors. Referent al punt número 1 de la proposició, no poden votar a favor. Tenim els mateixos efectius, vostès volen que siguin contractats com a policies turístics, nosaltres ja els hem donat totes les explicacions oportunes i els hem mostrat que no se pot fer. Referent al punt número 2 de la proposició, ja hi ha un retent que cada dia hi està fins a la 1:30 del vespre i fins a les 6 del matí, és l'única franja que no hi ha limpiesa. Però, tot d'una safaneta, els veïnats ho han expressat. És el moment que pràcticament ja no hi ha gent en el carrer. Referent al punt número 3, escoltin, nosaltres ja ho estan fent, no enguany, ja des de fa diverses anualitats en aquesta legislatura. Per tant, nosaltres votarem en contra de la proposició. Gràcies. Gràcies, senyor Reus. Senyor Verger? Senyor Ila? Moltes gràcies, senyor Gijón.
Mire, yo no le he dicho que no hagan nada, eso es imposible. Todos intentan, dentro de sus posibilidades y los medios que tienen, hacer cosas. Lo que pasa es que, visto los resultados, evidentemente se puede hacer mejor. Con todas esas personas que usted ha hablado, debe ser que cuando hablan con usted le dice que todo va bien y cuando hablan con los demás les dicen que está peor que nunca. Bueno, es lo que nos dicen a nosotros. Yo lo traslado. Se ve que alguno de los dos nos deben mentir o alguno que expresa que dicen eso debe mentir. Yo creo que la realidad, si vas allí de día o de noche, por lo que te dicen o por lo que uno ve, es que las cosas no están saliendo bien, que las cosas no se están haciendo bien. No que no lo intenten, pero no lo están haciendo bien. Lo de la mejora sustancial, que se lo he oído algunas veces también al señor Gijón en prensa, es de vivir en otro mundo. Si eso es una mejora sustancial, no sé en qué mundo viven realmente. No sé si se pasean por Playa de Palma, no lo sé. Tengo dudas cuando dicen estas cosas, estas barbaridades. No hay ninguna mejora sustancial, de nada, en ningún aspecto. La ordenanza cívica. Nosotros le planteamos desde el primer día que la ordenanza cívica se plantease solo para Playa de Palma. Sería mucho mejor y mucho más efectiva. Ustedes dijeron que no, que la querían plantear para toda la ciudad. Le dijimos que eso no ayudaría, perjudicaría. Con el tiempo se demostrará. También le dijimos que la ordenanza por sí misma no soluciona ningún problema. Se está demostrando. ¿Por qué ordenanzas? Había 20 y pico antes, O sea, no es un tema de ordenanzas. Está todo ordenado por ordenanzas ya en este ayuntamiento desde hace muchos años. Es un tema de medios y es un tema de atacar los problemas reales. Una ordenanza no ataca todos los problemas reales. Multar no soluciona todos los problemas. Hay una prevención, una educación, una información. Y también ayudar a muchas personas que están en esa situación no voluntariamente, sino obligados o porque no les queda más remedio. También está el Código Penal. Una cosa que tienen en su mano, que está aprobada y que tienen obligación de cumplir, es que las tasas e impuestos que se recauden en Playa de Palma por las promociones urbanísticas e inmobiliarias que se pongan en marcha, y últimamente ha habido algunas, se destinen a Playa de Palma. Entonces ustedes, en buena lógica, van a destinar parte de ese dinero a mejorar la limpieza y a contratar más policías, espero, porque es un acuerdo, es una obligación. Yo creo que no la han cumplido hasta el día de hoy. No la han cumplido. Tienen obligación de cumplirla. Además, se comprometieron públicamente. Háganlo, contraten policías con lo que acaban de recaudar por estos nuevos proyectos. Mire qué sencillo. Cumpliendo un acuerdo de pleno. El señor Martínez no les podrá decir que no. Está obligado. Ahora tiene un arma, señor Reus, que siempre dicen que no. En cuanto a que hemos cambiado de postura, señor Reus, es la cuarta vez que traemos una propuesta pidiendo mejorar la limpieza en Playa de Palma. Cuarto pleno. O no nos escuchó los 3 anteriores o se le ha ocurrido ahora esa idea. No. Queremos que Playa de Palma esté limpia y segura en verano porque vivimos de ella. ¿Lo quiere usted? Lo queremos nosotros y lo queremos todos. Lo que pasa es que ustedes de momento no han acertado con la solución y no hablan con los demás para intentar, entre todos, porque hay problemas que solo se solucionan con el acuerdo de todos. Partidos políticos con representación municipal, vecinos y comerciantes. No lo quieren ese acuerdo y mientras no lo quieran, seguirán dándose contra la pared y Playa de Palma seguirá como está. Muchas gracias. Gràcies, senyor Ila. Senyor Reus. Gràcies, senyor Gijón. Senyor Ila, que se pot fer millor? Sí. Que estan millor que l'any passat, que fa 2 anys, especialment que la legislatura passada. També. Que els veïnats, els comerciants, la gent en què vostè parla, l'enganen a vostè. No. Que vostè no se passeja a Playa de Palma, ho dono com un fet, me puc equivocar. I si és així, li demano disculpes ja per avançat. Saps la diferència entre vostè i jo, possiblement? Que jo quan me ve un veïnat, me ve un comerciant i me diu que hi ha un problema a Playa de Palma, m'on anem un de vora l'altre fins al lloc i veiem quin problema té. Si jo me diuen que hi ha un problema de grups de turistes que estan fent renou, jo ho veig amb ells i veig que enguany ja n'hi ha manco que l'any passat. Si jo me venen i me diuen que hi ha equips de música que causen molèsties, en veurem menys enguany que l'any passat, i això ho reconeixen els veïnats. Si me diuen que hi ha llaunes, botelles de plàstic a la playa, quan hi anem plegats, al cap de 10 minuts d'estar per la zona, veu com una persona contratada per Mar de Mallorca
està recollint aquesta brutor. Aquesta és la diferència, que jo els acompanyo i ells saben perfectament quina playa han tingut. Estic d'acord que el problema que té Platja de Palma és que no ha tingut inversions mai. Vostè diu, és que el senyor Martínez està obligat. Claro que sí, gràcies a una proposició nostra, en el suport del Partit Popular. És que nosaltres volem millorar Platja de Palma, en neteja, en seguretat. Però qui són els que coneixen més Platja de Palma? Vostè o jo, vostè que ara vol fer una especial cura platja, o jo perquè fa 3 anys que som regidor de districte? No. Qui coneix realment Playa de Palma són els veïnats. Qui coneix Playa de Palma són els comerciants. Qui coneix Playa de Palma són els policies que estan destinats allà sempre. És Mar de Mallorca, la concessionari. Són els hotelers de Playa de Palma. Són les discoteques i sales de festa. Tota aquesta gent ens reunim nosaltres cada 15 dies. A part d'això, de fer unes reunions, tenen contacte directe amb el senyor Gijón, amb el senyor Guerau, amb el senyor Navarro i amb jo mateix. I si necessiten res del senyor Batlle, també el tenen en el seu abast. Són ells que ens diuen quins són els problemes, són ells que ens diuen allà on hem de fer front, són ells que ens han demanat, escoltau, durant l'època del Mundial anem a deixar un poc de banda la part de botellot i anem a controlar totes les alteracions que hi pugui haver en el Mundial d'una forma consensuada. Però no només hem d'anar a analitzar Platja de Palma des d'un punt de vista de policia local, és que també estan coordinats i té ja caràcter de subcomissió. Policia Nacional, Guàrdia Civil, en nosaltres, amb més presència de Policia Nacional, amb més presència de policia local. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Reus. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra?